Les comunitats energètiques locals és una realitat ja, estan així entre nosaltres, han vingut per a quedar-se i també, sobretot, són una oportunitat si totes i tots treballem conjuntament des dels ajuntaments, les mancomunitats, diputacions, governs autonòmics i govern central. Juntament, sempre ho remarquem, és necessària la col·laboració público-privada en aquest camí per tal de beneficiar-nos tots i tots de la nostra generació d'energia i a més fer-ho d'una forma raonable, sostenible, respectuosa amb els nostres entorns més propers, sobretot raonable i respectuosa amb les persones i amb el nostre territori. I per això aquestes sinergies són necessaris i li donem suport des de la Diputació perquè són inquietuds que tenim i que ens arriben des dels nostres ajuntaments per a caminar tots en aquesta mateixa direcció que faig d'aquestes comunitats energètiques locals un instrument d'optimització dels recursos, d'eficiència i de sostenibilitat als nostres entorns. Perquè sabem i som conscients que les comunitats energètiques locals representen aquesta millora necessària de l'eficiència energètica, aquest estalvi econòmic que sempre mirem tant des de la nostra casa, la nostra empresa com la nostra administració, aquest instrument que hem de dir-ho i hem de remarcar-ho, de lluita contra el canvi climàtic en aquesta emergència climàtica que vivim i una oportunitat de crear motor econòmic i de prosperitat al nostre territori amb aquesta creació de llocs de treball que generen la posada en marxa d'aquests projectes de diferents consideracions. I és molt important tot aquest avanç que se vega en un marc d'un desenvolupament sostenible atenent a la mobilitat i altres factors que estan al voltant de les comunitats energètiques locals i que no es facin dependre d'aquesta indústria energètica, elèctrica o gasística i patir aquests efectes com estem veient d'estos vaivens del mercat que ve per una situació de crisi provocada per una pandèmia o per una situació de conflicte arreu del món ens ve com ara estem veient en la invasió de Rússia a Ucraïna i tot el que està comportant. Per això i sense allargar-me més sí que volia donar les gràcies a aquesta col·laboració que tenim ferma amb Abaessen i la Diputació de València i a través de HIRSA que també participem d'esta empresa que és mixta de la Diputació de València amb l'acolliment d'aquest model i diguem que així ens dediquem entre totes les potes de l'administració pública a dotar d'aquest assessorament, d'aquests fòrums de debat, d'aquests serveis d'assistència als ajuntaments i a les empreses per a aquestes comunitats energètiques locals que són necessàries i diguem amb la posada en comú de les experiències, dels avanços en la normativa, d'aquests buits o aquests dubtes que tenim sobre com posar en marxa aquest engranatge a través d'aquest model organitzat per Abaessen ho fem realitat.